Ells han de ser humils, han de saber allà on estem, però sí que és veritat que ens miren amb més respecte. Això t'ho puc assegurar perquè en les converses, les relacions que jo tinc amb la majoria de clubs i els grossos ja no ens veuen com aquell equip que anava a veure menys que passava, no sortir massa golejat i tal. En aquest moment ens miren com una competència i això ens ha de fer sentir orgullosos i hem de seguir aquesta línia perquè el llistó, com he dit també abans, no ho hem de baixar amb absolut, hem de ser ambiciosos, hem de ser competitius i hem de fer les coses el millor possible i jo crec que així podrem fer una propera temporada molt bona.